Va, em pots dir com et dius? Jo, Maria Josefa Pombo de Acuña. D'on vas néixer? Jo em vaig néixer a Linyares, Rois, La Corunya. Perteneixo a La Corunya. Vas de la Corunya. Sí. Com era el poble, diguem? Ah, molt maco, encara continua molt maco el poble. Sí. És un poblet que està a 20 minuts de Santiago, està a 10 minuts de Padrón, estem en un puesto molt maco, molt ben situat, sí, molt maco, i ara que hi ha unes autovies que, bueno, que ja ara ha canviat, allò ha canviat d'això, però sí, no, és un poblet molt maco, molt. Com era la vida allà? Bueno, doncs la vida, el que t'he estat comentant, nosaltres teníem una vida molt bé, però a faltar el pare, el cap de família, la meva mare, esclar, ja el meu germà gran ja s'ha vingut aquí a treballar a Can Leiro, després s'ha endut a l'altre germà i la germana gran també s'ha vingut en un padrí de ma mare, que vivia en el carrer Balmes, aquí a Barcelona, era professor a la universitat, i ella estava allà com abans de minyona, el que he fet jo, perquè aquí venies i era el que d'això. I quan va passar que, esclar, quan jo vam quedar sense pare, jo tenia 8 anys, la meva germana, la petita, en tenia 6, i esclar, hem sigut les que ens hem quedat amb la meva mare. I després, esclar, la meva mare treballava en el camp, treballava en el bosc, treballava en el que podia, pobra dona. I la iaia era la que ens mirava durant el dia una miqueta per nosaltres. Però, esclar, al fer els 14 anys, ja ma germana ja m'ha portat cap aquí. M'ha ficat a Barcelona i, allò va ser un desastre total perquè plorava cada dia plorava. Me feien anar a passejar un gos, i jo, perquè no, perquè Barcelona, en el poblet que jo venia, de 30 o 50 habitants, imagina't tu, dic el que era allò per mi. I després de 4 mesos, la meva germana, el nòvio, estava aquí a Figaró amb els pares, que també eren emigrants, i m'ha portat aquí a Figaró. Dic d'això, però ja amb la idea d'anar-me'n, jo volia marxar i que volia marxar i només plorava que volia marxar. I llavors, esclar, ma germana va vindre un dia i estàvem allà i va anar comprant una carnisseria que havia allà a Figaró i estaven allà amb la senyora que es deia Rosita, que s'ha mort, pobreta, fa molts anys, va morir molt jove de càncer de pit. I, esclar, va pujar l'Eugeni de Can Vall d'Oriola, d'aquí de la carnisseria de Ca la Rosita, i diu, i aquesta nena tan maca, diu, què fan aquí? I diu, mira, aquesta nena se'n vol tornar al poble. Diu, perquè aquí no d'això. I diu, escolta, perquè si no es casa la noia que tenim i la meva filla també es casa, i diu, per què no vens i per què d'això? Dic, doncs mira, ho provaré. I sí, me'n vaig anar aquí a la Rosita i m'han agafat, allò no era minyona ni res, perquè vull dir, treballar molt, t'allegaves a les 7 del matí, d'això no, però era com si fossi filla, vull dir, dinava amb ells a la taula, una passada, ja et dic, una passada. I un dia, que estava fregant la botiga, havien fet una carrera de bicicletes, i per la tarda passa el meu marit i li dic, què has guanyat? I ja s'ha parat, ha començat a conversar amb mi i ve la Rosita, que pobreta ja és morta, i diu, escolta, és un nostre parent. És molt bon nano, ell tenia 17 anys. I dic, ah, sí? Diu, sí. I mira, ja 50 anys que estic amb el meu marit. Entre els de festejar i casada, tinc un fill de 41 anys i un altre de 39, i la meva filla que farà 32. I llavors els pares del meu marit, una passada, la seva mare era murciana, també va emigrar, però de molt petita, era una periquita, li dèiem la periquita, perquè ens juntàvem amb la tieta i feia riure que no vegi.
I molt bé, bueno, és la mama, i vull dir que, llavors m'he casat, i ja et dic que he tingut els fills, i superbé. Sí, molt ben acollida, a tot arreu. Al principi no, perquè era el vindre, ja et dic, d'un poble, i entrar-te'n allà, vull dir, és una cosa encara que estiguessi més germana. Tornem una mica enrere. Vale. Clar, a l'arribar aquí, bueno, el fet suposo que parlaven gallec, o sigui que... Bueno, això és una altra història. El fet de tornar... Sí, quan jo he vingut aquí, que aquest senyor, ja a Cala Rosita, vaig anar a parar a Cala Rosita i d'això, doncs esclar, nos sentàvem tots a la taula, parlaven en català i jo me quedava... I sempre me semblava que parlaven malament d'això. I llavors vaig començar en seguida a aprendre'l. I el vaig aprendre. Perquè tenia un d'allò d'aprendre el català solament perquè jo em pensava, dic, això és que parlen malament. No sabia mai el que deien. Clar, vull dir, tots eren catalans. El tema del llenguatge. Del català. Això, que al principi et semblava que parlaven malament. Parlaven malament i no tenia, dic, jo tinc que aprendre català, dic, d'això. Clar, me feien anar a repartir paquets en una bicicleta i esclar, hi havia senyores, moltes senyores sí que parlaven el castellà, però moltes no. Esclar, en català, i jo me quedava així, dic, és que, jo no lo entiendo. I m'ha costat, perquè sempre em deia, fas un català, dic que d'això, que te deixes paraules o que d'allò, dic, bueno, però de mica en mica. I he sigut tant que he agafat el català que truco a mes germanes del poble i el meu marit o els meus fills està dient, diu, mama, diu, però amb qui estàs parlant? Diu, si estàs parlant amb la tieta, diu, com li parles en català? Dic, i estic parlant castellà i me'n vaig al català. És curiós, No sé. I el català l'has après d'anar-lo sentint i anar-lo parlant? Sí. Per això dic que el que vol una cosa sí que l'aprèn sense d'això. Si tu poses interès i d'això, jo vaig posar interès i de seguida, vaig posar que quan la persona és més jove les coses s'agafen més bé. Però he posat interès perquè ja et dic, la meva obsessió era quan nos reuníem tots a la taula, he pensat, dic, aquesta gent que diuen i d'això, i això que tenien un noi que era de Badajoz, allà extremeny, per allà era, i en aquell noi, esclar, d'això, però esclar, aquell noi també portava temps i ja parlava el català perquè estava a la botiga i sembla que no, que això m'ha ajudat molt, Això de jo també estava a casa, però també estava a la botiga, saps, sortia a la botiga i d'això, i això l'entrar tanta gent i d'allò, encara l'enganxes més que no pas si jo estiguessi en un matrimoni i d'això, seria una conversa més. Però esclar, allà s'obria a les 8 del matí i fins a les 2 de la tarda i després a les 5 de la tarda fins a les 8 del vespre i sempre hi havia gent, sempre. Però que he posat molt interès, les coses com siguin. I tinc la jove, que la mare també és murciana, i ella parla català, però en canvi no es parla sempre castellà. Perquè què és això? Els pares, com sempre han parlat castellà i parlen castellà, ells parlen castellà. I la meva jove, em sembla, va néixer aquí. Vol dir que això també és, jo què sé, jo a casa, vull dir, parlo sempre en català, I ara van operar el meu germà i el tinc a casa, jo li parlo en català. I és curiós perquè ell me parla en gallec. Però dir que el meu germà, poques coses, vull dir que el meu germà, tantíssims anys de treballar a Can Leiro, i en canvi no l'ha enganxat com l'he enganxat jo. Vull dir que, i ma germana igual, La germana, 45 anys a la Sati, esclar, perquè hem anat fent la roda. Tothom ha anat marxant. Això, i llavors la mare i una germana han quedat a Galícia? No, llavors ha quedat la mare sola,
Però després la meva germana, aquesta que estava aquí a Barcelona, que tenia el nòvio, pues es va casar i van decidir anar a viure amb la mare. I bueno, se'n va anar allà i allà s'hi va quedar. Sí, sí, que ella ara està soleta, perquè el 17 de març vam enterrar la mare. 97 anys anava a fer, sí. Fa una pulmonia i pobreta se n'ha anat. I ella, el marit, ja feia uns 10 anys, el marit de ma germana, que s'havia mort de càncer, bevia molt i fumava molt. Ha sigut una persona molt... I ara ella, esclar, té els fills, té 3 fills, que els 2 fills van néixer aquí. Vull dir que el meu nebot de 45 anys va néixer aquí, i la meva neboda també. Llavors l'altre, ja, el de 30 i pico, aquest ja va néixer allà. Però sí, sí. Al principi, cada quan es comunicava amb la mare? Oh, i això és una altra història. Quan vaig agafar nòvio m'he oblidat de tot. Vaig estar 10 anys sense anar al poble. Vaig anar quan m'he casat. És curiós, Tant que plorava que volia marxar. I res, agafar nòvio, ja va estar. Ja m'he oblidat de tot. M'he oblidat de la mare, m'he oblidat de tot. Sí, vaig trigar molt. Venia la mare, La mare venia de quan en quan i de fer una visita i d'això. Però nosaltres no, que va acabar. Als 10 anys, quan m'he casat, doncs vaig anar al poble. Sí. En aquella època el festeig era diferent. Bueno, que no te dic la veritat, ara aquí penso. Quan m'he casat teníem que anar al poble, però havíem matat en Carrero Blanco. Hi havia tanta policia i tant d'allò que ens vam anar al Vall d'Aran. I del Vall d'Aran el meu marit es va agafar una infecció d'orina i no ens vam vindre i ja no vam anar. Vull dir que vam anar a l'any següent de vacances amb la meva cunyada, amb la germana del meu marit. Sí, no vam anar, quan ens hem casat no vam anar. Ma mare va vindre al casament, sí, ma mare, ma germana, vull dir el meu cunyat i els nebots que hi havia, sí. Però no, que me l'he oblidat, a l'agafar nòvio jo ja estava... En aquella època el festeig era molt diferent que ara. Ui, mare meva! I clar, sense el pare i la mare... Mare meva! Normalment hi havia un control dels pares. Un carinyo molt d'això, després el que era el meu sogre tenia allò de la passola, no sé si d'això, que tenia com un merendero, els diumenges, feien carn a la brasa, venia la gent, muntàvem a cavall i tot, i a part és el que t'estic dient, els meus sogres em van rebre com si fos una filla, igual. Jo al meu sogre li tenia un carinyo enorme, i la meva sogra també, vull dir, una passada. Mira que la nit abans de morir-se, pobret, em va donar una clau, perquè sempre deia, tothom té clau de casa, i tu no tens clau de casa per entrar, perquè jo deixava els nens aquí al col·legi, aquí a la plaça del Silenci, els 2 nanos, que la nena no la tenia, doncs els 2 nens, i anava a esmorzar amb ells, perquè ells havien tingut tota la vida una peixateria, i anava a esmorzar amb ells, i d'allò, i sempre tenia que trucar. I diu, te dono una clau per d'això. Saps per què m'ha servit aquella clau? Per l'endemà anar-lo a recollir mort. Què et sembla el destí? És una cosa tan d'això, vull dir que m'ha trucat, jo li deia a mama, diu que el papa m'ha caigut i d'això. I sí, mira, he arribat i va vindre el doctor Martí d'allò i ja no d'això. Ja no hi havia res que fer, pobret. Normalment en aquella època els pares, diguem-ne, controlaven una mica, sobretot si eren nenes, les filles, però en aquest cas el pare no hi era i la mare era lluny. Hi havia algú que substituís aquesta funció, diguem-ne? Bueno, jo te tinc que dir que no vaig estar molt temps allà a Cala Rosita, però no es discutíem molt, la Lourdes i jo. Però era una noia que jo de veritat tinc uns records molt macos d'ella perquè me feia uns regalos i a més
penso que com era filla única, saps, al veure que els pares m'estimaven i d'això, també, no sé, a última hora un dia vaig marxar enfadada, però vull dir, sempre jo portava els nens d'ella, vull dir que jo a Cala Rosita vaig estar bastant temps, el Ferran i el Jordi, els portava a la guarderia, una guarderia que havia aquí baix, i d'això, i bueno, i els cuidava. Vull dir que ella vivia, els pares vivien a baix, on tenien la carnisseria, i ella doncs en el pis de dalt, que és ara on viu el Jordi, sí, el fill. Quan vas venir a la Garriga, que estaves en edat també d'anar a ballar, de disfrutar, no? Sí, però com allà en el poble en el poble jo no tenia aquestes coses. Però aquí on anàveu? Aquí, doncs mira, com es deia, el Centri Club, a Granollers es deia el Centri Club aquell, i anava molt poc, perquè això sí, com el meu marit corria en bicicleta, això ha sigut un sacrifici que el que està fent ara la meva filla. Jo he fet un sacrifici pel meu marit perquè ell corria i, esclar, venia quan no estava fora, i per això que jo li tinc un carinyo enorme als seus pares, perquè jo me passava el diumenge, vull dir, sempre en els seus pares. I ja quan vaig marxar de Cala Rosita, quan em vaig casar, doncs d'això, doncs esclar, quan el meu home estava fora, doncs jo, vull dir, cada dia baixava a la peixateria, ajudava els meus sogres i sempre hi eren els meus sogres, vull dir que els meus sogres per mi han sigut, no sé, han sigut els pares han sigut. I és d'això, i de ballar, doncs com els meus fills. La persona que és deportista no vas a ballar. Al cine, per arrambar-te una mica, anàvem aquí a l'Alhambra i anàvem molt a Cardedeu. Però no t'ho perdis, sempre teníem el bastó de la sogra. Ens emportàvem la sogra, sempre. Que eren uns altres d'això, que ara això no passa. Ara massa llibertat. Però d'això. I ja et dic, la meva filla ara mateix, vull dir que el que vol dir, mira, casualitats de la vida, perquè a casa hi ha el meu cunyat ciclista, el meu marit ciclista, el meu fill també ha sigut ciclista, el que passa que quan el meu fill, que era bo, havia d'això, ha sigut quan ha hagut tant merder i s'ha anat tantes coses que no ha pogut ser el que tenia que fer, però per això ha posat la botiga de bicicletes i està d'això. I ja dic, circumstàncies de la vida, amb meva filla festeja en un ciclista, i en un ciclista molt bo. Corre pel Movistar, i aquest any l'any passat ja va quedar quart en el Giro, aquest any va anar mai a Rosa també, i es fa un tip de viatjar. Ara està a Costa Rica, perquè és costarriquense. Sí. I el primer que m'han preguntat els pares també, perquè aquesta gent, la mare del pare del xicot de meva filla, el meu gendre, era gallega. I en el temps de la guerra van emigrar, tothom va emigrar. Posaven la gent en barcos i els emportaven allà on d'això han anat a parar, i allà se va casar la iaia i va tindre, no sé si té tres fills. I el pare de l'Andrei, ara, mira, fa un parell d'anys que han vingut, que van fer aquí els campionats del món de ciclisme a Pontferrada, i vam anar, i d'això, i que no queden gaire lluny de casa nostra, vull dir que... I sí, la gent molt maca, vull dir, que encara tenen família. És veritat que, diguem-ne, els gallegos és un poble bastant emigrant, no? Sí, molta gent, molta. Com és això? Molta argentina, molta gent ha marxat a Argentina. D'allà del poble, jo me quedava d'això, perquè ho veies petita i deies, mira, han vingut els argentins. Dic, oita, quina casa que s'han fet, saps? Ja tu veies que manegaven d'això. I molta gent, perquè al costat de casa mateix, que n'hi poden vendre el que tenen perquè no poden tornar perquè no tenen res. Vull dir, li val més calés
Jo ara ja no, perquè ara ja vaig tindre una mica d'això en la família i ja no, i ha mort la meva mare i ja no d'això més. Mira, he tingut la desgràcia que el meu marit també ha agafat Parkinson, ja fa uns anys, i necessita molta tranquil·litat. No és allò que abans nosaltres anàvem cap aquí, cap allà, però ara ja no ho podem fer. I bueno, si t'estimes una persona t'acostumes, perquè és el que t'anava a dir, d'aquesta gent d'allà, el primer que em va preguntar sa mare, dice, bueno, ¿y la Laura qué? Dice, porque claro, si no sé bien, digo, mira, digo, yo soy gallega, digo, he emigrado, me he venido aquí, llevo 50 años, digo, y como he conocido a mi marido, lo he querido y lo quiero, estoy bien, digo, pues mira, pues Laura, pues mira, ya lo sé, será más lejos, pero si es su vida, pues nos tendremos que conformar. Claro, pero ahora es otra cosa, porque cuando vine yo, pues a ver, tenías que estar, que te casaran, és que sí, que jo en Cala Rosita tope bé i top d'això, però havies de pencar, vull dir que no, això no t'ho treia ningú. Però bueno, jo ja al poble, ja, ma mare, pobreta, per una passeta o per 2 pessetes te feia anar allà i a rentar-li la roba. Però si ho necessitàvem, què? No. I quan venies del col·legi, ves al bosc a buscar un feix de llenya, que ara, dies enrere, encara ho parlava, dic, ara, és que no ho entenc, a l'edat que jo tenia, com me ficava dintre el bosc, dic, en tan peruca que soc. Però jo que quan eres canalla, no sé, no veus els perills, no veus els d'això, i bueno, i feies el que d'allò. Mira, el culet el tinc cremat. De clar, perquè me feien cuinar, feies cosetes que tu no d'això, no? I mira, vaig caure sobre uns trespeus d'aquells, perquè les cuines eren de pedra, i bueno, tot un historial. Això, la primera impressió de la Garriga en arribar, quina va ser? Ui, la primera impressió, mira, jo me'n recordo que tothom parlava. Havia el Vellestil, que era una fàbrica de mobles. Deien que hi havia 47 fàbriques de mobles, aquí a la Garriga. Érem 3.500 habitants, i ara quants som? Era un poble molt maco, però era un poble de molt brenejant, que ara no hi ha, ara no hi ha senyors. Abans, a l'estiu, venien els senyors i els botiguers només estaven esperant els senyors que vinguessin a brenejar les torres del passeig i d'això, i ara aquestes torres, moltes estan caient i moltes s'han venut, i a més que ja eren gent gran, no, també, i que ja no deuen ser-hi tampoc, però que ha canviat això, no vegis, una barbaritat, això no era res. Et dic que no era res, però la Garriga hi havia molt treball per les fàbriques que hi havia. Molt treball hi havia a la Garriga. I ja et dic, i en l'Eiro, una passada. I dic, en l'Eiro, els gallegos que treballaven a Can l'Eiro. Hi ha molts gallegos aquí a la Garriga, no sembla que no. Hi ha molts extremenys, i andalusos, però de gallegos també hi ha bastants, i molts perquè han marxat també, perquè han fet els seus ahorros i les seves coses i tornen al poble. El que et dic, que se fan moltes casetes allà, moltes casetes, però gent que s'estima més comprar un pis en Santiago, saps? I llavors tindrà la caseta allà per anar al fi de setmana. I llavors el poble va quedant, i et dic que és un poble que sembla un tipus, que dic jo, sembla un tipus Vall d'Aran, perquè tot tan verd, és un d'allò baix, i queden les casetes així, a l'altra banda també, i vull dir, passa la carretera i ja dic que, a més és que estem molt ben situats. No és un poble, que hi ha molts pobles que queden allà ficats en unes aldees que no veuen el d'allò. No, nosaltres no, nosaltres posa el bus cada dia i a més tothom té cotxe i d'això. Vull dir, ara allò és molt diferent, molt diferent. És com abans, però és clar que està més transitat el poble, que per dir-te que està més transitat, però les 2 fondes que havien han tancat, Per què? Perquè la gent s'ha fet gran. Aquí és el problema. És el problema del meu germà, és un problema de pujar en un 3è pis, les escales, s'ha fet una caseta allà, al costat de ma mare,
en un terreny que té fabulós, i ara que s'hi troba? Doncs com n'hi ha ningú, no té l'ambient d'aquí la Garriga. Aquí surts, i esclar, doncs mira, al dematí se'n ve cap aquí, i s'estan aquí, va a caminar, i d'això, i troba un, al vespre va un rato al bar, fa la partida, i ja està. I en allà, doncs clar, diu que s'avorreixi d'això. Bueno, doncs, el que li vaig dir abans d'ahir, dic, escolta, hi ha tanta gent que quan ha pogut no ha mirat pel seu bé, de dir, bueno, doncs jo porto tants anys aquí, si jo m'estic bé aquí, per què tinc que marxar? Visco aquí i ja està, m'arreglo d'això. S'ha anat a gastar un dineral en allà que no les servirà de res, perquè ell, esclar, ara quina situació té? Bueno,